Bon dia a tothom, a totes i a tots. Suposo que em coneixeu, sóc el Xavier Hernández, el director d'aquesta casa, que es complau en acollir-vos. Serem un grup relativament reduït, perquè ho hem fet amb aquesta intenció. És un grup tancat, no és una activitat oberta, sinó que és una activitat adreçada als professionals en base a un criteri de selecció que hem fet, i per tant serem un grup reduït. Però aquesta reducció no té res a veure res des d'un punt de vista de l'excel·lència del grup, per tant, des d'un punt de vista de la qualitat de les persones que hi esteu aquí, nosaltres estem molt satisfets i molt orgullosos. Estem també molt honorats, molt satisfets i molt orgullosos de que avui ens acompanyen dues persones d'una rellevància molt especial. Si parlem de l'Ester Jiménez Salinas, que està aquí asseguda al mig, quan ella ve a aquesta casa, és rebuda d'una doble manera que no és contradictòria, sinó que és perfectament complementària. Una és que forma part de nosaltres, de la nostra intimitat, del nostre afecte. I per tant, tots nosaltres, quan la veiem, doncs, escolta, se'ns ompleix el cor de goig. Ara mateix la meva secretària deia, per aquí està la Roseria, jo vull saludar a l'Ester, perquè és l'Ester, no és la doctora Jiménez Salinas, és l'Ester. I per tant, doncs, sempre ens, com ella ho sap, que se'ns ompleix el cor de joia quan ve. Des d'aquesta perspectiva, jo he de manifestar la nostra alegria i la meva alegria en concret. Fa molts anys que ens estimem i per tant això ho hem de celebrar. Jo sempre dic, si em permeteu una mica que m'allargui, que jo a l'edat que ja tinc, ja l'objectivitat no m'importa gaire. Jo el que vull són persones subjectives i amigues. I des d'aquest punt de vista, l'Ester i jo formem part d'una subjectivitat amiga entranyable. Però és que, a més, no cal tampoc que jo ho digui, és coneguda per tots vosaltres, és una persona d'una excel·lència professional i excel·lència acadèmica, però excel·lent, sobresortint en tot allò que fa referència a la penologia en general, a la criminologia també en general, i d'una forma més concreta a tot el que fa referència al món del Codi Penal Juvenil i de tot el que és les estratègies davant de les dificultats que davant de la llei i des d'un punt de vista d'això tenen les joves. Ella va ser el motor de la gran adaptació, aquí tenim també la Marta, que va ser també d'aquella època, i algun més de vosaltres, de la gran adaptació que als principis, molt als principis dels 80, es va fer quan es van rebre les competències en matèria de menors, aleshores, que agafava menors i justícia juvenil, i com en no res varen fer una autèntica revolució des d'un punt de vista conceptual, no només en la teoria que ja hi era, sinó en la pràctica, no? I després, a partir d'aquí, des de la casa, des d'aquesta casa que ja va dirigir tants anys, i des dels diferents llocs que ha ocupat en l'àmbit de la universitat, doncs ha projectat, o sigui, aquesta excel·lència, que és una sabidoria acadèmica excepcional i també recolzada per la pràctica, pel coneixement de la pràctica. Del professor Dunkel jo parlaré menys perquè us ho presentarà l'Ester i per tant és allà que li pertoca, però no cal dir que estem parlant també d'una de les figures mundials d'Europa, sense cap tipus de dubte, en tot allò que fa referència al món, també de la criminologia, de la victimologia, de la penologia de les penes i en concret en tot el que fa referència, no pas en exclusiva, però amb una intensitat molt forta en el món juvenil i en les que podien dir noves formes, que tampoc són tan noves, però diguem-lo així, noves formes d'execució penal, de com l'ha explicat en moltes ocasions, l'expansió positiva de la victimologia ha canviat la criminologia, ha canviat la penologia i ens fa caminar cap a noves formes d'execució de les penes i de definició de les penes, que com és obvi ens planteen interrogants, perquè tot el nou planteja sempre interrogants, però que també apunten a noves maneres més humanes i segurament més efectives des d'un punt de vista del compliment de la finalitat principal de la pena, que és que l'actor, l'autor, desisteixi i per tant no torni a reincidir. Per tant, amb tots nosaltres, avui l'Ester Jiménez Salinas i el professor Dunkel. Gràcies. Moltes gràcies, director, per aquestes paraules que a mi, com podeu comprendre, m'emocionen molt. Perquè quan vinc aquí tinc una mica la sensació, és una sensació que segurament molts de vosaltres podeu compartir,
com quan un arriba doncs, a una casa familiar que ha estat tota la família, que ja no viu, que han passat els anys perquè han de venir, que ja viuen els fills o fins i tot els nets, però un arriba a aquella casa que continua de la família, que això és molt important, perquè jo quan vinc aquí penso que continuo formant part de la família, sobretot en el pensament, amb els actes, amb les coses que es fan, que un veu que el temps passa, evidentment, no cal veure només, doncs, cal veure com soc, no?, o com era quan estaven aquí, per tant, això és evident. Però un quan comença a mirar els racons i mira la casa, que evidentment que hi estan els nets, possiblement, no?, i diu, no, no, però això forma part de la meva vida. Jo reconec aquí encara hi ha determinats arbres que han crescut, que estan més macos, que tot està més endreçat, evidentment el temps ha canviat i entres a la cuina i veus, jo sempre parlo de cuina, ja ho sabeu, no? Vull dir que crec que a la cuina s'han fet sempre moltes coses, no? I entres i la veus molt moderna, però l'olor és la mateixa. I per tant, per mi, i jo crec que els olors són molt importants, per mi el venir aquí és tornar una mica a la casa de la família. I quan parleu, doncs, de les investigacions que es fan, dius, és evident que ha canviat molt, gràcies a Déu, és evident que les coses es fan diferent, però té una certa continuïtat, i això no estem gens acostumats. Jo baixant amb el taxi amb el professor Dunkel li deia, és que el centre ha fet 30 anys, aquest país que ho crema tot, perquè és veritat, les institucions, ens sembla que ser modern és fer coses noves, diferents, cremar el passat, haver-ho mantingut, és que és el gran mèrit. I jo, Xavier, en temps de crisi, jo li dic Xavier, clar, tampoc li puc dir senyor director general, perquè haver-ho mantingut en el moment on la formació i la recerca és el primer que desapareix, és que no cal veure només com estan. Per què? Perquè mai ha estat de primera línia, mai s'ha considerat que era la part més important, i malgrat això és que és l'aliment de les persones. Vull dir que si traiem la formació, traiem la recerca, ens quedarem prims, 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 és que no podrem ni pas... A vegades ja ens convindria estar una mica més prims, no? Perquè és veritat que un pensa que hi ha determinades coses que s'haurien de fer, però això és que té un mèrit immens, i és mèrit de tothom, perquè jo crec que si s'hagués tancat al centre hagués estat una revolució, ho penso, i per tant, doncs, no és des de la subjectivitat, jo crec que són fets objectius, que les coses canvien, que les coses avancen, però que haver-ho mantingut i Frida, wie sagt man, die Seele pflegen. En castellà seria cuidar l'alma, en alemany és més romàntic perquè prové de Schiller i de... Què és el que en definitiva moltes vegades, doncs, amb trobades com aquestes, hi ha, com tu deies, sempre dues parts, la part més intel·lectual, però hi ha la part més anímica, la part de necessitat, la part de contacte. Jo com hi he sigut aquí he pensat... Som com estudiants també, perquè els estudiants es posen sempre molt al final, no? I jo diria, veniu cap aquí, que fa una mica més de calor si esteu aquí endavant, però no falla. Els estudiants sempre, jo feia anys que ja no donava classes, ara torno a donar classes cada dia, i els estudiants mai es posen la primera o segona, sempre una mica més enrere. Bé, és igual, vosaltres no sou estudiants, evidentment, però hi ha una tendència a anar-se a les files de la darrera. Bé, és igual, no, hi ha determinades coses que tampoc canvien, no? Però és igual, jo em sento... molt a prop del que s'està treballant aquí, molt a prop també de les dificultats que signifiquen no perdre la il·lusió, perquè jo crec que això és fonamental, no només hem de treballar bé, sinó que també cada dia s'ha de posar una il·lusió especial, perquè si no és molt difícil treballar, i per tant crec que compartim moltes més coses en el nivell acadèmic i en el nivell, quasi m'atreveria a dir, espiritual. Per tant, gràcies, Xavier, de convidar-nos. Nosaltres estàvem fent un seminari a la facultat i jo vaig pensar que el professor Dunkel també formava part de la història d'aquesta casa. De fet, la primera vegada que va venir va ser el 85. No sabíem ben bé, ahir vam intentar trobar quin va ser el primer que es va trobar l'altre, si ell em va trobar a mi o jo amb ell, i no ho vam arribar a saber. Com van començar? Va ser impossible, no ens vam recordar de com va ser l'inici. Ell era un becari, ja no era becari, però treballava al Max Planck de Freiburg, el centre feia 2 anys que s'havia creat, el 85, i suposo que en una de les primeres jornades sobre justícia juvenil, doncs no sé ben bé com és que va arribar aquí. El fet és
que després ha vingut moltíssimes vegades. Vull dir que nosaltres treballem junts en moltíssimes coses, però ell ha continuat venint moltes vegades aquí a la Generalitat. De fet, jo crec que va ser el gran inspirador del projecte de mediació de l'any 90, Jaume, o la resta ho podeu dir tots vosaltres també, i ens vam inspirar en moltes coses d'ells. Però ell, cosa que jo m'havia oblidat completament, diu, no, però és que nosaltres també ens hem inspirat en vosaltres, perquè no va haver-hi cap país que va desplegar una llei d'execució penal per joves, només Catalunya l'any 2001. Jo tampoc me'n recordava d'això. I diu, el 2006, quan el Consell d'Europa va voler fer una nova directriu demanant als estats que desenvolupessin lleis d'execució penal, em dic que Catalunya la té. Per tant, ara que estem en temps d'estar orgullosos del país, també hem d'estar orgullosos de tenir lleis, de tenir projectes, també en matèria penal, que com vosaltres sabeu no és precisament el que més estima ni la població, ni els dirigents, ni els polítics, ni. Bé, teòricament hauríem de ser superbreus, no, Xavier? Però això és terrible, no? Deixem el professor que sigui tan llarg com vulgui. Presento el Frieder Dunkel molt breument, perquè recordeu aquella famosa frase d'un alcalde presentant un polític quan va dir, i estava molt nerviós aquell alcalde, és una anècdota que s'explica molt, però és que a mi m'encanta explicar-la, perquè era un alcalde que volia quedar molt bé, molt bé, molt bé presentant un polític, i el primer que va dir és, he de presentar aquest polític que en el fons és impresentable. Per què? Perquè clar, ell deia, clar, és impresentable, doncs el Frieder Dunkel és impresentable, però primer perquè tothom el coneix, tothom l'ha elegit, tothom sap com pensa, tothom coneix no només la seva, coneix el seu somriure també, perquè és un home que té un somriure contagiós. Traducció. Per tant, és difícil presentar-lo, ell, però bueno, formalment, pels que el coneixeu menys, però està a més a totes les vitrines, a tots els llibres, ha portat no sé quantíssimes recerques per part de la Unió Europea, la darrera amb més de 34 països. Ell té, en l'actualitat és professor catedràtic a la Universitat de Greifswald, al nord. Hi ha una història personal que jo crec que aquesta segurament no tothom la coneix. Quan ell va guanyar la càtedra va ser just després de la caiguda del mur de Berlín i de la unificació alemana. I llavors és veritat, doncs, que van sortir noves places amb els 5 antics Länder de l'antiga República Democràtica. Llavors, molts dels professors de l'Alemanya, diguem-ne, occidental o tradicional, o com vulgueu dir, van optar per les places, si voleu això és per explicar un altre moment, va ser un moment difícil, sobretot pels professors que no podien optar per les seves places i que s'havien educat i havien treballat sempre amb la República Democràtica, la immensa majoria dels professors anaven i tornaven. És a dir, anaven, perquè viure a l'Alemanya de l'Est a començament dels 90 era molt difícil, molt difícil. I era molt difícil portar família, era molt difícil les escoles. Llavors, la immensa majoria de professors que jo conec vivien al sud, agafaven el tren on sigui, donaven la seva classe, estaven 3 dies i tornaven. I ho feien la immensa majoria que jo conec. Ell i la seva família van decidir, perquè hi ha actituds personals, que això no podia ser. Que ells es traslladaven tots a viure al nord. Al nord volia dir, ell ve de Baden-Württemberg, del sud, estava a Freiburg, es van traslladar a Greifswald, que està al nord, en el mar Bàltic, tocant a la frontera de Polònia. I ho dic perquè jo recordo la primera casa que tenien enmig de la ciutat, que era petita, perquè era el que hi havia en aquells moments allà, i estava tota la seva família, amb els nens molt petits, 3 fills que tenia, que ara ja són enormes, i van viure allà des de l'inici, i es van traslladar i van decidir que la vida acadèmica era també una vida familiar, era una aposta per l'est, era una aposta per la ciutat, i no s'han mogut d'allà. No han fet cap, en cap moment van decidir que ja tocava marxar cap a Bonn, cap a Berlín, és igual. Ells es van instal·lar allà,
la seva família també, els seus fills van créixer allà, i això significa una manera també d'entendre la vida, que la vida no és només tenir un lloc de treball, sinó que com ell parla de justícia restaurativa, etc., és una globalitat, no? Bé, és una anècdota molt personal, li vaig demanar si la podia explicar, em va dir que sí, i endavant, no? M'ho va dir fa 30 anys que la podia, o 20 anys que la podia explicar. Bé, ell ha treballat sempre en el camp de comparatiu, a ell li sembla, és un europeista convençut de dalt a baix quan ja quasi no queden europeistes. Comprendeu que és una presentació molt poc acadèmica, perquè me'n vaig d'un lloc a l'altre, però no llegiré totes les publicacions que té, etc., perquè les podeu trobar en qualsevol lloc. Però ell està convençut que l'única via possible és a través de la recerca amb els països de la Unió Europea. De fet, ho va treballar moltíssim també amb els nous països, amb els països que tenien més dificultats per instaurar determinades formes, com és el cas de la justícia restaurativa o la mediació. Llavors, els seus camps de treball inicialment van ser justícia juvenil i execució de penes, i posteriorment s'ha ampliat a altres àmbits, com és ara molt important el camp de la justícia restaurativa. De fet, em sembla que el 31 d'octubre, no?, surt el llibre, hi ha un llibre sobre justícia restaurativa en 34 països. Mediació penal. I mediació penal, sí. I mediació penal és l'instrument de la justícia restaurativa, no? En 34 països, i és molt interessant veure com els fan els altres, quins problemes tenen els altres, què és el que podríem aprendre, què és el que no hem de fer mai, què és el que ens hem de sentir orgullosos, què és el que podem canviar. Això només es pot fer quan comences a entendre com fan la resta o quins problemes tenen. Per tant, és un luxe i un privilegi tenir-lo aquí, però també és un luxe i un privilegi que vosaltres, no dic vostès perquè esteu aquí a les 9:30 del matí, això demostra que hi ha inquietuds, que la gent té ganes d'aprendre, i que això, això no ens ho traurà ningú. Moltes gràcies, i el professor Frieder Dunkel té la paraula.